Aquest vídeo explica el sistema de gestió de residus d'envasos de productes fitosanitaris a Catalunya i és una activitat realitzada en el marc del projecte Grochepac, finançat pel programa MED de la Unió Europea. Hi han col·laborat cooperatives agràries, empreses de gestió de residus, l'Agència de Residus de Catalunya, el Departament d'Agricultura de la Generalitat de Catalunya i ha estat realitzat per la Universitat de Lleida. L'objectiu general del projecte és dissenyar un sistema optimitzat de gestió d'envasos fitosanitaris per a la protecció del medi ambient i la salut en l'àrea mediterrània. Intervenen 5 països, 3 sense sistema de gestió, Grècia, Itàlia i Xipre, i 2 amb sistema de gestió propis, França i Espanya. La funció de la Universitat de Lleida és optimitzar el sistema existent amb la implicació de tots els agents que intervenen i oferir-lo a altres participants del projecte. El sistema es regeix per les lleis europees, nacionals i locals. Segons la llei, qui posa l'envàs en el mercat, els fabricants, els envasadors i els distribuïdors de productes fitosanitaris, ha d'organitzar un sistema de gestió i, per fer-ho, crea una empresa sense ànim de lucre, SICFITO, que organitza un sistema integrat de recollida i gestió d'envasos de productes fitosanitaris per a donar-los un tractament ambientalment correcte. SICFITO té la seva seu a Madrid i és un equip de persones que fa possible l'acompliment d'aquest objectiu. Actua a nivell de tot l'estat espanyol i ho fa amb l'autorització de la institució que té competències sobre els residus que es generen a la seva comunitat. En el cas de Catalunya, l'Agència de Residus. La llei obliga els agricultors a pagar aquest sistema i lliurar els envasos buits i nets a un punt de recollida. El residu està classificat a Espanya com a perillós i, per tant, la seva gestió s'ha de fer separadament del sistema de recollida de residus municipals. Aquests envasos, segons la jerarquia de gestió de residus a Catalunya, s'han de reutilitzar. Si no es pogués, es reciclarien i, en cas contrari, s'incinerarien amb valorització energètica. Finalment, si no hi ha altra alternativa, es depositaria a l'abocador. SICFITO organitza un sistema perquè tant fabricants, envasadors, distribuïdors i agricultors puguin complir amb les seves obligacions legals i un residu agrícola es gestioni correctament. El projecte Grochepac analitza aquest sistema, fa propostes de millora i estableix un pla pilot per veure la seva viabilitat. BASF desenvolupa els seus productes fitosanitaris a la seva central a Alemanya i per fer-ho porta un temps d'entre 10 i 15 anys aproximadament, entre que es fa tot el desenvolupament, les proves pertinents i els tests de toxicologia i mediambientals que requereix la legislació. Una vegada acabat aquest procés, decideix en quin site de producció es produiran els productes i un dels sites de producció és aquí a Tarragona, que ara veureu doncs, les plantes que s'hi dediquen. Els fabricants i envasadors són els primers que gestionen l'envàs que serà introduït en el mercat. Ells decideixen quin tipus d'envàs s'introdueix, la seva tipologia i de quin o quins materials està fet. Generalment, no són ells els que fabriquen l'envàs, però sí els que especifiquen al fabricant d'envasos com ha de ser. En l'elecció de l'envàs s'hi tenen en compte molts criteris. Entre els criteris tècnics, cal citar la compatibilitat entre el producte que ha de contenir i el material del que està fet l'envàs i el seu disseny per facilitar un maneig segur i fàcil durant el transport, l'emmagatzematge en el comerç i durant l'ús que en fa l'agricultor. El fabricant de productes fitosanitaris inverteix un gran esforç en investigació i en temps per desenvolupar una matèria activa que solucioni algun problema que té l'agricultor relacionat amb el control de plagues, de malalties o de flora herbense. Trobada la matèria activa, es procedeix a la seva fabricació. Una vegada fabricada la matèria activa, normalment en forma de pols o líquid, es formula combinant una mida de partícula adequada amb els dissolvents i emulsionants adients, que seran determinants també per la seva estabilitat i el seu efecte final en el camp. El producte formulat està llavors preparat per a ser envasat en una planta específica per a aquesta funció. En aquesta planta s'introdueix el producte en l'envàs prèviament escollit.
És aquí on es dosifica, es tapa amb totes les garanties de seguretat, es pesa i s'etiqueta. En aquesta etiqueta s'especifica les característiques del producte, les precaucions per la seva manipulació i també com s'ha de gestionar el seu envàs després del seu ús. Per aquest motiu, s'hi afegeix el logotip SIGFITO, que indica a l'usuari final que el cost de la gestió d'aquell envàs després del seu ús està inclòs en el preu de compra. Finalment, s'embala i es prepara per a una expedició segura cap al distribuïdor i al comerciant final. El mateix procés té lloc en un grup d'altres productes que no es consideren fitosanitaris, sinó productes per a la nutrició dels cultius. Aquests productes són bàsicament adobs sòlids, líquids, complements nutritius i fortificants. També aquí el tipus d'envàs l'escull el fabricant. El material i les tipologies d'aquests envasos són pràcticament les mateixes que la dels productes fitosanitaris, però en aquest cas la llei no obliga a establir un sistema de gestió per l'envàs al final del seu ús. L'agricultor compra aquests productes en el mateix lloc que els productes fitosanitaris, però no sap després què ha de fer amb l'envàs residual. Algunes empreses d'aquest sector han decidit integrar-se en el sistema SIGFITO per tal de facilitar la gestió de l'envàs a l'agricultor. BioVert és una empresa que està ubicada a Lleida que es dedica a la fabricació de fertilitzants, concretament d'un nínxol petit de mercat que són els nutrients especials, que són adobs que permeten millorar productivitat i qualitat. El nostre canal de distribució, així com els nostres usuaris finals, són exactament els mateixos que els que subministren a través dels productes fitosanitaris. BioVert es va adherir al sistema de gestió SIGFITO a l'any 2009 per raons de responsabilitat social corporativa versus el medi ambient, tot i que per una empresa com la nostra no era en absolut obligatori per llei, però també per poder donar una eina addicional als nostres clients, els quals en alguns casos estan sotmesos a sistemes de gestió de la qualitat en la seva producció, tipus Eurogap. L'adhesió a SIGFITO d'empreses similars a BioVert dintre del nostre sector és molt baixa, perquè els costos relacionats són molt alts i no proporcionals pel tipus de negoci i d'enfoc al que estan dirigits. Si les quotes fixes anuals i el cost per envàs gestionat fossin més baixos, amb molta probabilitat, moltes més empreses del sector s'adheririen al sistema SIGFITO. És important, doncs, que s'aprofiti el sistema SIGFITO ja organitzat per poder solucionar la gestió d'aquests altres tipus d'envasos. Incentivar els fabricants d'aquests productes per a la nutrició vegetal a la seva integració en el sistema SIGFITO contribuiria molt positivament a una major recuperació dels materials reciclables, alhora que donaria una solució a l'agricultor. De fet, l'agricultor no només genera envasos com a residus, sinó que utilitza altres complements per a l'agricultura que també generen altres residus de plàstic que són reciclables. Alguns exemples són els protectors utilitzats per fruiters i vinya, les cintes per la formació dels presseguers o les trampes de feromona, entre d'altres. Sigui quina sigui la naturalesa del producte que contindrà l'envàs, no sempre es té en compte que aquest envàs passarà a formar part d'un residu múltiple on molts tipus d'envasos i materials diferents estaran barrejats. Això farà baixar, sens dubte, el valor del residu final. Un primer punt important a optimitzar és que els fabricants i envasadors es posin d'acord en utilitzar envasos d'uns materials determinats i descartin aquells que representen una minoria. Igualment, aquells materials que no es poden reciclar i s'han d'incinerar s'haurien de minimitzar o eliminar del mercat. Les associacions de fabricants i envasadors poden tenir un paper clau per posar d'acord els fabricants. El projecte AgroShepac ha inclòs en el seu pla pilot la integració dels altres envasos i complements al sistema SIGFITO i ha posat de manifest la necessitat d'acord entre els fabricants per homogenitzar i optimitzar els envasos posats al mercat. De fet, els resultats mostren que la integració és possible i ja s'han fet els primers esforços per part d'alguns fabricants d'homogenitzar l'envàs.
El producte fabricat es comercialitza principalment a través de botigues especialitzades i de cooperatives agràries. Aquests agents són fonamentals en orientar l'agricultor en l'ús dels productes i en la seva manipulació. L'agricultor acudeix primerament a l'equip tècnic de la cooperativa o de la botiga. Allí se l'orienta sobre el producte més adequat per la seva necessitat i seguidament l'agricultor adquireix el producte. Per poder-lo adquirir, necessita mostrar al venedor el seu carnet vigent d'aplicador de productes fitosanitaris, que és un requisit obligat per llei. El venedor fa la transacció de venda on queda registrat en un document que ha de conservar l'agricultor i el venedor quina persona ha adquirit el producte i quin producte. Tot seguit, el personal autoritzat va buscar al magatzem el producte corresponent, que estarà emmagatzemat segons marqui la normativa vigent, i el lliure a l'agricultor. Nosaltres aquí a la cooperativa el que és el magatzem de fitosanitaris el tenim segons la legislació vigent i després nosaltres el tenim agrupat segons el tipus de producte que és, ja sigui insecticida, ja sigui fungicida o ja sigui correctors, i també després el que tenim de part amb un altre magatzem al costat, tancat i separat de la resta de productes, és tot el tema d'herbicides i productes tòxics. En l'operació de compra del producte, l'agricultor rep una factura amb el cost global de la seva compra, però no ve desglosada la part corresponent a la gestió de l'envàs. Aquest desglosament només es veu en la primera transacció entre el fabricant i el primer distribuïdor. El projecte AgroShepAg ha posat de manifest la importància que l'agricultor vegi aquest desglosament, ja que és així com pren consciència de les seves obligacions legals i participa en el sistema de gestió. A l'acabar el projecte, aquest desglosament ja està implementat. L'agricultor emmagatzema a la finca els envasos fitosanitaris en un recinte a part i seguint un ordre que marca la normativa. El material de protecció personal ha d'estar en un altre recinte. Seguint les pautes de protecció personal, es protegeix tot el cos, especialment les vies respiratòries, els ulls i les mans. Tot seguit, passa la preparació del producte en un punt d'ompliment, que pot ser propi o comunitari, normalment municipal. Primerament, omple el tanc d'aplicació amb una quantitat d'aigua adequada i mitjançant un incorporador de pols introdueix el producte. Això ho fa tenint en compte la direcció del vent per minimitzar el risc d'inhalació. Tot seguit, incorpora altres productes que barrejats amb la pols constituiran la barreja final. En aquesta operació ha generat com a residus dos envasos, un sac que no pot rentar, no es podrà reciclar, i un envàs rígid al que li aplica, tal com diu la legislació, el triple rentat, es podrà reciclar. Finalment, deixa escórrer l'envàs. No només aplica el procediment a l'envàs, sinó també al tap. Amb aquesta operació, ha aprofitat tot el producte que contenia l'envàs, però també l'ha descontaminat. En el projecte, en els laboratoris de la Universitat de Lleida, s'ha demostrat que el triple rentatge efectivament descontamina l'envàs assegurant que el residu no és perillós. Els dos residus generats els deposita en una bossa dintre d'un contenidor. Aquest contenidor està alhora en un recinte tancat. Acabada la preparació del producte, acaba d'omplir el tanc. Regula mitjançant l'ordinador del tractor i les boquetes de pulverització com es realitzarà l'aplicació. L'agricultor intenta minimitzar el volum d'aplicació sense perdre efectivitat potencial del tractament. Finalment, l'agricultor realitza l'aplicació en el camp. Acabada l'aplicació, neteja l'interior del tanc, omplint-lo parcialment amb aigua neta i pulveritzant-la en un camp lateral. En totes les operacions que realitza l'agricultor al preparar l'aplicació del producte,
Hi ha tres factors importants que fan que l'agricultor sigui conscient de les seves obligacions i les pugui realitzar correctament. En tots tres, el projecte AgroShepAg ha incidit insistentment. El primer factor fa referència a que l'agricultor estigui ben informat. Per aquest motiu, es fan sessions d'informació i demostració al llarg del projecte i s'editen tríptics informatius. El segon factor fa referència al triple rentatge. Per mostrar altres alternatives al rentatge manual, es lliura a les cooperatives participants un dispositiu de rentatge a pressió que ens ha donat a conèixer el participant francès del projecte. El rentatge a pressió simplifica el rentatge manual i per aquesta raó ha estat molt ben acollit pels agricultors. Igualment, durant el projecte, s'ha col·laborat amb una empresa local dissenyadora d'atomitzadores. Aquesta empresa ha integrat un rentador d'envasos en l'atomitzadora. Aquest dispositiu és molt útil perquè permet que l'agricultor pugui rentar l'envàs en qualsevol lloc, fent-lo independent del punt d'ompliment per a realitzar aquesta operació. Per facilitar el retorn de l'envàs, també s'ha incorporat a l'atomitzadora un calaix per a poder transportar els envasos buits. El tercer factor important és l'optimització del punt d'ompliment. S'observa que la majoria de punts d'ompliment que solen pertànyer a un municipi no estan ben equipats. La majoria tenen una mànega ampla per omplir el tanc, però no disposen de sistema per controlar el volum d'aigua utilitzada, d'aixeta amb mànega per fer el rentatge de l'envàs, ni d'un control dels afluents que sovint es produeixen en l'ompliment del tanc. Per a donar alternatives a aquestes deficiències, el projecte AgroShepAg ha fet el disseny d'un punt d'ompliment optimitzat basat en alguns punts ja existents. En aquests punts, l'agricultor s'ha de registrar per poder utilitzar-lo i pot fixar el volum d'aigua que necessita. Igualment, hi ha una aixeta amb una mànega reduïda per a fer el triple rentatge. Es disposa també d'un punt de rentatge dels tancs. Malgrat això, no hi ha control dels afluents que s'aboquen al medi ambient. El projecte dissenya un sistema per eliminar aquests abocaments i presenta el projecte als municipis perquè el puguin realitzar. Els punts de recollida són punts establerts a través d'un conveni de col·laboració entre Sigfito i majoritàriament cooperatives, botigues de productes fitosanitaris i alguns municipis. S'estableixen així els punts de recollida o punts Sigfito. Els punts de recollida han de complir uns requisits de seguretat que es comproven mitjançant la visita del personal de Sigfito. El personal omple un document de conformitat i s'estableix el punt. L'agricultor porta els residus generats al punt de recollida en una bossa que prèviament li ha facilitat el mateix punt. La introducció d'aquesta bossa va ser proposada al pla pilot del projecte per facilitar a l'agricultor el retorn dels residus. S'ha mostrat que és una mesura efectiva. L'encarregat del punt rep a l'agricultor i es classifiquen els residus segons el tipus de material en plàstics rígids, tant contenidors com taps, flexibles i papers o cartrons. En algunes zones es recullen també bidons metàl·lics. Es comprova que els envasos tinguin el logo de Sigfito, estiguin destapats, nets i escorreguts. Si es detecten envasos bruts de producte, se separen perquè contaminarien la resta de residu. Igualment, els envasos de maquinària agrícola, com olis o refrigerants, no es recullen a través de Sigfito, sinó que porten el logo del punt verd i, per tant, s'han de posar al contenidor groc dels residus municipals. En aquest cas, s'avisa l'agricultor del problema perquè ho corregeixi. Finalment, se li proporciona una altra bossa. Lliurat el residu, l'agricultor obté un certificat de lliurament que se li pot donar en forma de paper o enviar al seu correu electrònic. Aquest certificat l'haurà de preservar durant 3 anys i se li podrà demanar en una potencial inspecció o el necessitarà si vol comercialitzar la seva producció segons algun sistema certificat de producció integrada, controlada o qualsevol altre. El personal contractat pel projecte ha analitzat el residu que porta l'agricultor al punt de recollida per tal d'avaluar l'efectivitat del pla de formació i del pla pilot durant el projecte. El projecte també ha insistit en identificar bé com s'han de classificar els residus mitjançant la col·locació de rètols sobre cada saca de classificació.
Per tal d'avaluar els altres residus no sic fito que es volen integrar en el sistema, s'han instal·lat altres saques a part. També en aquest cas es classifiquen segons materials. Les dades analitzades demostren que tant el volum de recollida com la qualitat del residu s'han incrementat al llarg del projecte gràcies a la formació realitzada, ja que la integració dels altres residus incrementa molt el volum de residu recollit, el que probablement redueix els costos del sistema de gestió. Actualment, sic fito ja està autoritzat per a recollir aquests altres envasos residuals que no són de fitosanitaris, però que sí són residus agraris. El projecte proposa també que s'autoritzi la recollida dels altres residus que són complements utilitzats en agricultura. Quan el punt de recollida té una quantitat important de residu, comunica telefònicament a sic fito el nombre de saques que cal retirar. Sic fito, alhora, ho comunica al gestor que ha contractat i aquest envia en un termini entre 10 dies i 3 setmanes un medi de transport autoritzat. Quan arriba el transport, es torna a controlar el residu, comprovant que es tracta d'envasos amb el logo sic fito. En el cas que s'observés trencament de la saca o vessament d'algun tipus, es tornaria a posar en una altra saca per evitar vessaments durant el transport. Les saques no conformes es marquen i se separen, i les conformes es carreguen i es comptabilitzen. En alguns casos, a cada saca se li adhereix un rètol amb la seva identificació sobre el punt de recollida, la data i els codis del gestor. El transportista també subministra al punt de recollida noves saques per poder substituir les que ha retirat del punt de recollida. Finalment, el transportista i l'administració del punt elaboren documentació conforme s'ha fet la retirada. El camió transporta el residu a un punt intermedi o directament al gestor. La bona organització de la logística és molt important pel sistema de gestió, ja que és un dels principals factors de cost. La possibilitat que sic fito treballi amb un sol gestor que pugui actuar en diferents comunitats permet optimitzar la logística i baixar els costos. El camió que ha retirat el residu del punt de recollida arriba al gestor. La primera operació és la pesada del camió. L'operari lliura la documentació al centre administratiu i procedeix amb la descàrrega al lloc indicat. El camió descarrega les saques i torna a fer-se la pesada. Per diferència, s'obté el pes total del residu. Les saques es classifiquen segons el destí de valorització previst. Les que contenen envasos rígids se separen de les que contenen sacs plàstics, ràfies i papers o cartrons. Les saques on els diferents tipus d'envasos estiguin barrejats es deixen a part i s'obren i es reclassifiquen. Si en el punt de recollida s'ha fet bé la selecció, aquesta operació es pot evitar, obviant així un cost addicional. Les saques amb els envasos rígids es porten a la planta de descontaminació. Els envasos s'extreuen de les saques i se separen aquells que no es podran reciclar, com són els envasos de polietilè ftalat, PET. Aquest material, que per si sol es podrà reciclar, barrejat en un residu majoritàriament de polietilè d'alta densitat, deprecia el valor final del residu. A part d'això, la seva separació constitueix un cost addicional i produeix un desgast més intens del molí industrial. Com la quantitat total d'aquest material és baixa, d'un 3 a un 5%, costa trobar un mercat per aquest residu. Si bé el PET és un material molt atractiu i té algunes avantatges econòmiques, no és adequat pel sistema. A la fi, aquests envasos s'incorporen a la fracció que anirà a valorització energètica. Després del procés de trituració, els envasos s'han transformat en escates. Aquestes escates passen per un bany d'aigua per ser descontaminades, i si el residu conté envasos molt contaminats o que han contingut olis de maquinària o altres productes no fitosanitaris o industrials, aquest bany es realitza amb una solució concentrada de sosa, el que encareix el procés. Si el residu ha estat ben classificat i amb el triple rentatge fet, amb un bany d'aigua n'hi ha prou. Segueix un centrifugat, una esbaldida amb un segon bany d'aigua i finalment un últim centrifugat i envasat en big bags grans. Com a conseqüència d'aquest procés, es generen aigües residuals fitosanitàries i fangs,
bàsicament obtinguts a partir de les etiquetes de paper dels envasos després del rentat. Les aigües fitosanitàries es trasbassen a dipòsits i s'envien a una planta de tractament especialitzada. Els fangs s'inertitzen en la pròpia planta i s'envien a un abocador de seguretat. L'aire contaminat que es desprèn en cada punt d'emissió del procés es recull en una conducció comú i es dirigeix cap a un filtre de carbó actiu per tal de lliurar-lo net a l'atmosfera. Igualment, tant les aigües de rentat com el residu final descontaminat s'analitzen en un laboratori propi mitjançant proves d'ecotoxicitat. Els resultats que s'obtenen permeten identificar quan cal canviar les aigües de rentat i si el residu final ha estat realment descontaminat. L'acceptació d'aquest residu pel reciclador final requereix que el residu descontaminat hagi superat la prova d'ecotoxicitat. Finalment, els big bags amb el residu descontaminat es carreguen un camió i s'expedeix cap al reciclador final. Aquest reciclador utilitza el residu com a matèria primera per la fabricació d'un nou producte, en aquest cas per a fer planxes de compòsit per fer plataformes. En altres casos, amb el residu se'n fa granza, que alhora es pot utilitzar per fer altres productes, com tubs de bobinatge, plàstics per a la construcció o mobiliari urbà, entre d'altres. En tot cas, mai s'utilitza per cap aplicació que pot posar en perill la salut de les persones o el medi ambient. És convenient que aquest reciclador estigui localitzat a l'estat espanyol o a Europa. Això permet la traçabilitat del residu fins al final del procés. Les saques que contenen paper, cartró o sacs de plàstic es premsen per a reduir el seu volum i posteriorment s'envien o bé a una incineradora de residus químics que valorarà el residu energèticament o bé a una empresa que el transformarà en combustible sòlid de substitució que s'utilitzarà com a combustible en els forns de les cimenteres. Finalment, els envasos metàl·lics també es premsen i s'envien a un altre reciclador que farà un procés de triturat, rentat i ensacat. Aquesta matèria primera, en forma d'escates metàl·liques, servirà alhora per a fabricar altres productes metàl·lics com bidons o contenidors, entre d'altres. Classificat el residu i determinat el procés a seguir per cada tipologia de residu, l'operari encarregat emet un informe que tramet a l'administració del gestor. En l'oficina s'elabora finalment tota la documentació que exigeix la llei per la gestió d'un residu perillós. El gestor acaba l'operació enviant un informe final a SICFITO referent al lliurament del residu. La documentació necessària per la gestió d'un residu perillós és un procés molt feixuc, amb molta inversió de temps. Si el residu es considera no perillós, els costos baixen considerablement degut a que se simplifica molt la burocràcia. Les analítiques realitzades en el projecte Grochebach sobre residus de les cooperatives participants no manifesten el caràcter perillós en base a uns valors definits de matèria activa en l'envàs per la llei europea. De fet, a la majoria de països el residu es considera no perillós, tot i que sempre es gestiona separadament d'altres residus. També és important destacar que les matèries actives més tòxiques s'han eliminat del mercat. Sigui quina sigui la perillositat legal del producte, el sistema de gestió necessita un control per anar definint si tot el procés es realitza correctament. En el procés hi ha dos punts crítics que permeten saber si el sistema funciona bé: el control del rentatge dels envasos per l'agricultor i el control del procés final de descontaminació per part del gestor. Com la llei defineix un valor umbral de matèria activa per pes d'envàs, a l'hora de classificar un residu com a perillós o no, l'analítica de control ha estat majoritàriament química. El cost d'una analítica multiresidu és elevat i, de fet, la metodologia utilitzada majoritàriament a Europa no està consensuada ni actualitzada. Tampoc hi ha umbrals definits per algunes matèries actives classificades en certs grups de toxicitat. En el projecte Grochebach s'ha elaborat una metodologia per ésser utilitzada pel control del sistema. Partint del residu de l'agricultor o del gestor, es pren una mostra representativa i es porta al laboratori. El laboratori es fracciona fins a una dimensió adequada i es posa en contacte amb una combinació de dissolvents que ha demostrat ser efectiva en l'extracció de les matèries actives. Es fan tres extraccions successives en condicions adequades.
Seguidament, es pulveritza la mostra i es tornen a fer dues extraccions més. Finalment, els extractes de cada fracció es recullen i s'analitzen majoritàriament per cromatografia líquida. Tomant el contingut trobat en cada fracció i sabent el pes del residu analitzat, es pot calcular la concentració de les diferents matèries actives en el residu. Es comprova que la majoria de productes analitzats, amb una sola extracció en l'escata, seguida d'una última en forma de pols, permet extreure la gran majoria del residu. L'analítica química és útil quan hi ha valors umbrals definits, però com ja s'ha comentat, no sempre la llei defineix aquests valors. Per aquest motiu, el projecte també ha analitzat la possibilitat d'implementar l'anàlisi ecotoxicològica. Els assaigs ecotoxicològics tenen una relació més directa amb l'efecte tòxic potencial del residu, ja que s'assagen sobre un organisme viu. Els tests realitzats durant el projecte CrochetPack mostren que, depenent de l'organisme viu utilitzat, el grau de sensibilitat pot variar considerablement. L'anàlisi ecotoxicològica pot ser utilitzada de forma alternativa o complementària a l'anàlisi química. Gràcies al programa MET de la Unió Europea, a la col·laboració entre els diferents grups participants en el projecte, institucions, empreses i municipis, s'ha pogut dissenyar un sistema optimitzat adaptat a cada una de les condicions de l'àrea mediterrània. El punt clau per l'èxit ha estat posar en contacte tots els esglaons del sistema perquè es coneixin entre ells i s'identifiquin com a participants en un sistema comú d'interès general. Cal ara implementar en cada un dels països mediterranis sistemes semblants adaptats per aconseguir un medi ambient mediterrani més net i saludable per les generacions futures.